Avui hem tingut un ple ordinari. Per mi hi ha diversos punts a destacar. Un ha sigut la modificació de les ordenances, que beneficiaran els autònoms i els petits empresaris, i això doncs, bueno, ja li he demanat a la regidora que, si us plau, ho expliqui molt bé, perquè amb els moments que estem vivint doncs és un gran què per a aquesta gent. I després hem presentat una moció conjunta, tot a l'Ajuntament, referent al repuls que li tenim a Rússia per el que ha fet a Ucrània, amb aquesta guerra que s'han ficat, i volem dir-nos que des del nostre partit doncs, ens solidarem amb el poble ucraní. Hi ha hagut diversos punts, però aquests per nosaltres són els més destacats.